Nou cas de discriminació lingüística. Un treballador de l'atenció. Abús de poder. Uns policies espanyols. Policia catalanofòbica. 2 agents de la... Despatxada per parlar en català. Acusat de terrorisme. Eric Bertran, de tan sols 14 anys i veí de Lloret de Mar, ha estat acusat de terrorisme per enviar un correu electrònic a una cadena de supermercats demanant l'etiquetatge en català. I ara, per continuar, ens desplacem fins a Lloret de Mar, on un veí del municipi passarà avui a disposició judicial. Per explicar-nos-ho, allà tenim el nostre corresponsal, Alexandre Sanz, que ens donarà més detalls. Doncs sí, avui el veí de Lloret de Mar, Eric Bertran, de tan sols 14 anys, passarà a disposició judicial davant la Fiscalia de Menors de l'Audiència Nacional de Madrid, després d'haver declarat davant l'inspector de la Guàrdia Civil de Blanes per enviar uns correus electrònics a una cadena de supermercat demanant l'etiquetatge dels seus productes en català. Ho va fer sota l'amenaça d'un enviament massiu de correus si no responien, i ho va fer per part del qui ell anomena el seu exèrcit del Fènix. L'Eric és un independentista declarat i així ho demostra a la seva pàgina web, on hi penja imatges contràries a la unitat d'Espanya. Allà hi té el grup de seguidors, l'exèrcit del Fènix. L'incident va tenir lloc el passat 24 de setembre, quan l'Eric va contactar amb aquesta empresa de supermercats per enviar el correu des de la seva web, i menys d'una setmana després la Guàrdia Civil es presentava a casa seva i el detenia. D'aquí a poques hores, l'Eric entrarà a l'Audiència Nacional a declarar i serà llavors quan us ampliarem la informació. Alexandre Sanz, ONER Televisió, Lloret de Mar.